Disfruto mucho el organizarme el día yo solo. Básicamente el día pasa muy rápido. Para mí, vivir de manera independiente lo es todo. Fundamental, es lo más importante que yo estoy haciendo ahora mismo. eh, y es fundamental porque vivir independiente significa aceptar riesgos y gestionar muchos conflictos, tanto a nivel personal como a nivel social, como a nivel económico, responsabilidades y todo eso tiene que ver mucho con las emociones y con mi enfermedad mental. O con no me gusta llamarlo enfermedad mental, mis limitaciones. La ilusión de tener una estabilidad, que por mí mismo consigo darme estabilidad, significa disfrutar de mis emociones, sin depender de, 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 de cosas que lo que hacen es todo lo contrario. Poder disfrutar de toda la intimidad que necesito y de poder ir aprendiendo cómo es vivir la vida imaginando que nadie te está ayudando, aunque sabes que hay gente que está ahí, ¿no? Intentar llevar una vida normal y que ya es muchísimo. El projecte Top House neix de la premissa de donar resposta a que les persones amb discapacitat puguin decidir com volen viure, on volen viure, de quina manera volen viure, sempre respectant les seves voluntats, les seves preferències, senzillament que es compleixin els seus drets que estan dintre la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat. També neix de la premissa de que l'habitatge és una problemàtica a nivell europeu i les entitats que hi han participat doncs, buscaven una manera de donar resposta a tot plegat. Diguéssim que el que busca Top House és defugir de les institucions i de les tancades i que les persones doncs, es puguin beneficiar de tots els recursos i de el que és la vida comunitària i que puguin fer una vida independent amb els mateixos drets, els mateixos deures que el reste de la ciutadania. Des de Suport Girona doncs, intentem que la persona sigui al centre i sigui la que decideix totes les coses de la seva vida. En aquest sentit, primerament el que s'intenta és fer una avaluació de quines necessitats de suport té la persona, que en fem a partir del diàleg, a partir de la conversa, no? I la història de vida d'aquesta persona, quines necessitats de suport té. I també, a partir d'aquí, comencem a treballar i que per poder donar compliment a les voluntats d'aquesta persona que també sigui conscient de les barreres que hi ha dintre la comunitat, no? Que jo tinc una idea de voler viure en un lloc o en un altre, però hem de mirar quines possibilitats hi ha a nivell econòmic, a nivell de les necessitats de transport. Doncs, per fer tot això s'intenta fer com uns pros i contres d'agafar la persona i dir quines barreres o quines coses jo necessito i quines la comunitat m'ofereix, no? He ido muy bien porque no he hecho ingresos, no he vuelto a consumir, he ido siempre evolucionando. Mi evolución ha sido muy positiva a lo largo del tiempo y muy rápida, pero siempre he estado respaldado por el soporte. Y esto de respaldo me refiero a acompañado. El acompañamiento por parte
de los profesionales de salud mental y de la Fundación Tutelar, digamos, es lo que a mí me ayuda a tirar un día más por delante. Aunque tenga muchos problemas, el soporte que tengo de los profesionales de salud mental y de la Fundación Tutelar siempre es diario. Es diario, de 7-24. Un acompañamiento que yo desde el principio elegí que fuera, en lugar de la familia que no había funcionado, que fuera un acompañamiento de profesionales. Hola, Buen día, Marcel. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Vas bé? Sí, pasa. ¿Pasa? Sí, sí. Adelante. L'Òscar és un d'aquests acompanyaments d'èxit perquè al final l'objectiu és fluctuant, diguéssim. I ell sempre va dir que ell sempre ha buscat viure sol, de forma independent, no? Que pogués prendre les seves pròpies decisions. I des d'aquí Suport Girona, en què ja portem molts anys treballant des d'una metodologia que respecti els drets, les voluntats, no? Que tothom té capacitat jurídica per poder decidir totes les aspectes de la seva vida, doncs nosaltres l'intentem acompanyar d'aquesta manera. I nosaltres intentem fer aquesta metodologia que és el suport a la presa de decisions sense allunyar-nos de les accions coercitives. I hem pogut observar com durant aquests 6 anys que porta aquí no ha tingut cap ingrés hospitalari, quan en anterioritat, quan se l'obligava a fer les coses com un altre volia, doncs cada 3 setmanes hi havia algun ingrés, hi havia alguna problemàtica o havia d'anar a algun lloc per poder-se evadir de tot el plegat, no? De poder tomar decisiones por mí mismo, en mis horarios, organizarme mis horarios, organizarme mis días, mis rutinas, organizarme mis relaciones sociales. Es un poco crecer, o sea, tener la libertad de decidir por mí mismo qué es lo que quiero, cómo quiero vivir y además poder elegir ayudarme de la mejor manera posible.